Hola, me dic Anna, soc de Vilalba dels Arcs. Fa 3 anys vaig decidir incorporar-me al món de l'agricultura, a l'explotació agrària que porta el meu pare. Ara la portem conjuntament i per a reforçar una mica el tema del món agrari vam decidir muntar la granja de gall d'indi que aquí veu. Aquí a la comarca de la Terra Alta molta més possibilitat no hi ha, i un sector que sí que tenim i que hem d'aprofitar és el sector agrari, i per això vam decidir ficar-nos a fer la inversió en la granja i la terra i poder viure tota la família, de fer una empresa agrària i poder viure tota la família d'això. És una granja de 15.000 caps, estem integrats en l'empresa Padesa, són galls d'indi i està tota informatitzada i els animals estan en un benestar animal durant tot el procés que estan aquí. Esta granja funciona en energia renovable, en plaques solars fotovoltaiques, i vam optar per aquesta energia perquè és una energia neta i renovable, i a part dels beneficis en els costos que hi hauria si anés en energia elèctrica. No estem connectats a la xarxa, per tant, això ens dona una rentabilitat econòmica major que no pas estar connectat a la xarxa. Tenim unes plaques aquestes plaques fan dues coses. Durant el dia donen llum directe a la granja i l'energia que sobre l'acumula en uns acumuladors que tenim sobre d'uns 21 quilowatts. Quan arriba la nit, quan el sol se pon, després les bateries donen llum a la granja i així successivament, cada dia.